La Fiscalia ha retirat l'acusació per abusos sexuals contra el pare Román i n'ha demanat la lliure absolució a la darrera jornada del judici pel cas Román Onés. El fiscal considera que ni les proves ni els testimonis analitzats durant aquest judici són concloents. Inicialment, la Fiscalia demanava 9 anys de presó per presumptes abusos sexuals a un menor entre els anys 2004 i 2007 a Granada. L'acusació particular demana 26 anys de presó per al pare Román, per la qual cosa el judici continua endavant en espera del veredicte.